El cagatió més gran del món ha arribat a Lleida. Si vols pujar-hi i fer-lo cagar, vine a la Fonda del Nastasi i fins al dia 11 de gener i per només un euro t'emportaràs un regal, et farem una foto i participaràs en els sorteig de regals tan nadalencs com un sopar per 25 persones a la Fonda del Nastasi, un dinar per 10 persones al restaurant Tram del Nastasi i una vetllada íntima per a dues persones a l'Hotel Nastasi. Gràcies a la teva solidaritat, molts infants etíops podran fer realitat molts dels seus somnis. Així doncs, l'hotel-restaurant Nastasi, el centre d'iniciatives Ángel Olarán i el cagatió més gran del món t'esperen cada dia fins l'11 de gener de les 5 a les 7 de la tarda i els caps de setmana i festes de Nadal d'11 a 7 per donar cops de solidaritat per als nens etíops, perquè ells, també com tu, somien en un món millor.